Us vull contar, amiguets meus, la història d'en Patufet. Sabeu qui era en Patufet? Doncs era un noi d'allò més eixerit, que estimava moltíssim els seus pares i es desvivia per ajudar-los. Però, pobret, era tan menut que no els servia de gran cosa. Mare, estic amoïnat, sabeu? Així tan menut com sóc, no podré mai anar al camp amb el pare i ajudar-lo a treballar a la terra. Quan sigui un home... Quan siguis un home i tinguis edat per ajudar el teu pare, ja hauràs crescut. Apa, no hi pensis més, Patufet. Aquí tens un tros de pa amb formatge i vés-te'n a l'hort a jugar. Com que tenia molta gana, en Patufet agafà el tros de pa amb formatge i se n'anà cap a l'hort. Però tanmateix, les paraules de la seva mare no l'havien pas convençut. Ell volia demostrar que, encara que no hagués crescut, era fort i valent com els altres nois. I és que ho era tant de menut, el nostre bon Patufet. Mare, us vull demanar un favor, que em deixeu anar al camp a portar-li el dinar al pare. Què hi dieu? Et dic que això no pot ser, ve-t'ho aquí. Que no ho veus, que és més gros el cistell que tu? Però jo el puc traginar molt bé, mare. Mireu. No s'ho pensàveu, veritat, que jo tingués tanta força? No, fillet, no m'ho pensava. De totes maneres, és millor que hi vagi jo al camp com cada dia. Ton pare em renyaria si t'hi deixés anar tu. No, mare, jo li demanaré que no us renyi. Deixeu-m'hi anar. Deixeu-m'hi anar. Si sabéssiu la il·lusió que em fa. Està bé. Però vols dir que podràs arribar-hi? El cistell pesa molt. I esclar que hi arribaré. Fins a peu coix hi arribaria, de tan content que estic. Adéu-siau, mare, fins a la tornada. I en Patufet agafà el cistell i se n'anà més content que un gos amb un os. La gent que el veia passar pel camí es pensaven que era un cistell que caminava sol. Però quan el menut s'acostava, com que tothom l'estimava molt, li somreien i el saludaven afectuosament. Adéu, Patufet! Ei, posa't la barretina que fa molt sol. Bon dia, Patufet! Ai, i què n'ets de xerit, criatura? Hola, minyó. Ves en compte que no et trepitgin. I en Patufet anava fent via i pel camí cantava perquè estava content i perquè pensava que així, si no el veien, almenys el sentirien. Me'n vaig a trobar el meu pare, ja que tot i essent petit puc fer el que fan els altres, perquè sóc molt eixerit. Quan el pare d'en Patufet el va veure arribar amb el cistell, es quedà tan parat que l'aixada li va caure de les mans. Però després agafà coll el seu fillet i es posà a riure de bona gana. Això sí que és una bona facècia, Patufet. I com és que ta mare t'ha deixat venir? Oh, ella no volia, no. Tenia por que us enfadéssiu. Però veritat que no us enfadeu? És clar que no, fill meu. Manoi, ja pots ben dir que ets tot un home si has traginat aquest cistell. Així m'agrada, Patufet, així m'agrada. Mentre son pare dinava, en Patufet li feu companyia. Fins i tot es menjà un parell de préssecs i es begué un gotet de vi. El nostre amic Patufet feia com els gats. Sempre tenia un budell buit. Després, quan el pare estigué llest de dinar... Apa, fill meu, recull tots els destres i vés-te'n cap a casa, que ta mare estarà amb angúnia. Ara jo faré una becaineta a sota d'aquella figuera, veus? I després em tornaré a posar a treballar. Doncs que dormiu de gust i que no us canseu gaire. Adéu-siau, pare, fins al vespre. Adéu-siau! Adéu-siau! Però, amiguets meus, eren les 2 de la tarda i pel camí queia un sol de justícia. En Patufet tenia una calor de 1000 dimonis. I a més, el vinet que havia begut amb son pare el tenia una miqueta enterbolit. No sé què em passa. Aquest cistell em pesa molt més que abans, quan estava ple. I a casa és tan lluny encara. Amb aquestes, en Patufet, arrossegant els peus, passà pel costat d'un camp de cols.
Però quines cols, fillets meus. Quina verdor i quina ufana. Semblaven arbres i no cols. En Patufet es quedà embadalit. I quina sombreta tan fresca deuen fer. Em penso que no és pas cap mal que em quedi descansar una estoneta a sota d'una col d'aquestes. Quan un home ha treballat, té dret a un xic de repòs. Què dimoni? I en Patufet es posà a descansar repenjat al tronc d'una col amb el cistell al costat. I quina sombreta tan agradable. Allò era glòria pura. Ves qui ho té de saber si m'estic aquí un ratet prenent la fresca. Ai, que bé que s'hi està. Però sabeu què li va passar a en Patufet? Doncs que amb aquella sombreta i aquell benestar es va quedar dormit com una soca. I va passar una hora, i en van passar dues, i ell sense despertar-se. I vet aquí que, quan el sol ja es ponia, va passar un bou que tornava pacíficament al seu estable. El bou, que es veu que era una miqueta golot, es posà a bramar d'alegria quan veia aquelles cols tan ufanoses. Hem dit que el bou era una miqueta golot? Doncs tenim de rectificar, amiguets. El bou era un veritable golafre. Quina manera de menjar cols! No deixava ni el tronc. I quan va arribar a la col on dormia en Patufet, sense fixar-s'hi ni poc ni gaire, se la van passar sencera. I en Patufet també. Què passa? Pobre de mi, una caigut de serà. En Patufet aviat es feu càrrec de la situació. Havia caigut a dins de la panxa d'un bou, vet-ho aquí. I de seguida es posà a rumiar la manera de sortir-ne. Mentrestant, son pare arribà del camp i... I dius que en Patufet t'ha deixat abans de les 2? Verge Santa! Què li deu haver passat? Ai, pobre fillet meu! Potser s'ha estimbat! Potser s'ha ofegat dintre del riu! Potser... Bé, dona, no t'amoïnis, que ja el trobarem, si Déu vol. Mira, sortim, anem camí endavant i preguntarem si algú l'ha vist. Apa, no ploris, no ploris. I anem, apa. Mentrestant, en Patufet, des de dins del ventre del bou golafre, no parava de cridar. Soc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Soc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. No has sentit? Semblava en Patufet. Para l'orella. Sí, em sembla que sí. A veure, espera't. Patufet! On ets? On ets, Patufet? Patufet! On ets? Soc a la panxa del bou, que no neva ni plou. Ah, sí! Sí, és ell. Diu que és a la panxa del bou. Mira! Allà baix hi ha un bou. I també hi ha el cistell que duia en Patufet. Correm! Correm! Ja venim, fillet! Ja venim! El pare d'en Patufet aviat trobà la manera de fer sortir d'allí el minyó. Li va donar al bou força menjar i ben salat. I el bou, golafre com era, anava menjant. Després, com que la sal li havia fet set, començà a donar-li aigua i més aigua. Pare, no li doneu més aigua al bou, que m'ofegaré. I el bou, vinga a beure, fins que no pogué més. I sabeu què va passar aleshores, amiguets? Doncs que el bou golafre hi va sortir en Patufet tot mullat, com si sortís del riu. No en vulgueu més de petons i abraçades i fins i tot de llagrimetes. Ai, fillet meu! Vine, que et vull abraçar. Quina por hem passat, Patufet. És un altre petó, fillet, un altre petó! Patufet. I en Patufet, fresc com una rosa i tan tranquil com si vingués de jugar a l'hort, es posà a riure. Bé, vaja, em sembla que exagereu una mica. Al cap i a la fi no s'hi estava pas tan malament a dins de la panxa del bou. I en Patufet,
mentre tornava a casa saltant i ballant d'alegria al costat dels seus pares, anava cantant. Xalapai, xalapai,